Moltíssimes gràcies a Riudecanyes i al seu compromís i sempre amb la República. Avui canvien el nomenclàtor amb una plaça amb el nom de l'1 d'octubre, la data fundacional de la Catalunya contemporània. Content sempre de venir i repetir Riudecanyes, com a assemblea, com a diputat, com a complidor de promeses de formatges, que això a l'història això no ho sabrà. Però... avui tornen a estar descansant. I així, exacte, ja m'ho han dit, ja m'ho han dit. I avui com a familiar de represaliada amb drets civils, però demà com a ciutadans lliures en una república lliure. Gràcies per sempre i per tot. Aquest diputat al Parlament, que et saps fer això? L'1 d'octubre va ser una data clau en la història del nostre país. Una data en què la ciutadania va manifestar per mitjà de l'eina més poderosa que tenim, les urnes, quin futur volia pels seus fills i filles. Avui, a Riudecanyes, feu homenatge a aquesta data amb la inauguració de la plaça 1 d'octubre i, sobretot, amb la vostra constant i compromesa lluita en la llibertat del país, dels nostres presos polítics i el retorn dels nostres exiliats. Gràcies per tot, gràcies per tant. Visca la llibertat, visca la democràcia, visca Catalunya.